Adiu, Japin. Adiu, Marcel. Arribin fugint, Aquell cop ho és un joc que és un en retard, Es va veu falta, tenia un altre treball a fer abans de venir a l'emissió, però hem arribat, és dijous avui, sé pas si tothom ens escoltarà, perquè tenim l'habitude de fer el dimecres. Llavors anem a demanar a la gent si els hi va, Marcel, els hi podem demanar si els hi va bé, que passem al dijous. O si s'estimen millor que tornem a venir el dimecres. Doncs, si vos estimeu millor que tornem a venir el dimecres, podeu telefonar. Tenim tota l'emissió aquí, tenim una hora d'emissió per saber si voleu que tornem el dimecres o si restem el dijous, perquè el planning ha estat un poc canviat, és un cop de l'Ives això, he estat un poc gelós perquè la nostra emissió té més audiència que la seva i llavors nosaltres un poc desplaçat. Donc si voleu que tornem a venir el dimecres, torneu a telefonar al 421 11 422 i escoltem l'indicatiu d'aquesta emissió, la 7e depuis el debut de Freqüència Sud a Ràdio Argelès. Bon, Jep, els cal dir que ara hem canviat un poc de plaça. Sí, llavors, depuis el temps que vos ho deien, sempre us deien la setmana entrant, i avui ho és, Aquell matí hi havia un poc de tràfic sus l'antena, hi havia bruts i tapatges que passaven un poc per tot, aquí l'antena marxava, uns cops s'arrestava, eren pas els llampets, aquell cop. No, pas llampets. Eren pas els llampets, és la modificació de la freqüència de Freqüència Sud. Donc ara ho és, són 428, 7 MHz, Donc, n'hi ha que no es casen, veieu, Veieu, s'ho d'entendre no es caçar. Nos deuen sentir un poc, doncs si teniu mal a no rebre, gireu un poc el botó, just un poc, de 3 passeu fins a 7 i veureu que nos agafarem un cal perquè avui tenim aparatos aquí que peten el foc, Ja pots veure que l'emissió, ja pots veure que l'antena, tothom peta foc aquí, perquè anem a dir que Freqüència Sud és la ràdio dels llampets, un poc, Bon, doncs anem a començar l'emissió. Abans de començar l'emissió tenim un amic aquí que ha vingut a nos portar quelcom. És en Francí, és en Francí d'Argelès, ja n'hi ha que el coneixeran perquè el farem parlar un poc. I nos ha portat un cadó aquí. En fet, és una boata de conserves i anem a vos demanar de nos dir el que pot ser aquesta boata de conserves. Si heu escoltat l'emissió de dissabte passat, podeu déjà vos malfiar del que és. Me'n vaig a vos dir en francès l'indicació d'aquesta boîte. Alors, l'indication, état asthénique, dépressif et nostalgique engendré par la vie urbaine. C'est une boîte qui a été mise en conserve quelque part en France. I llavors nos teniu de dir el que és aquesta boîte i el que contén, el que és dins. Donc, la tenim aquí sur la taula d'estudio i a poc vos direm un poc el que ha marcat sus l'etiqueta i en Francí nos dirà a la fi d'on pot venir aquesta boata i a què servia. Bon, i si ho trapen, veniran quelcom. Sí, que els donem un llampet? Ja ho veurem. El que voldran. Tenim cadors aquí, doncs podeu telefonar al 421 11 422 i el primer que atraparà el que hi ha en aquesta boata de conserva i bé, li farem un cadó de Freqüència Sud i al mateix temps en Francí nos dirà el que hi ha exactament de dins. Donc, esperant que telefoneu al 421 11 422, veieu que avui el telèfon pot sonar, estem al vostre servei, i hasta, segons el que direu al telèfon, vos podrem fer passar l'antena, perquè crec que... Sí, passaran a l'antena. Directament a l'antena. Donc, el telèfon ja sona. Donc, esperant de saber el que se passa al telèfon, anem a escoltar el primer disc d'aquesta emissió. És un disc que és un passo doble d'en Joan Moratà i se'n diu Quisiera. Bon, jo penso que hi ha qualcú que ha cridat. Sí, n'hi ha dos, perquè hem rebut un altre cop de telèfon aquí directament sobre la taula de l'emissió i aquesta pot passar directament a l'antena. Donc, en tenim una a l'antena. El fem passar, doncs? El fem passar aquesta a l'antena, aviam. Allô? Allô? Me sentes aquí? Oui, je te reçois. Bon, alors tu me reçois, alors on va parler en français. Alors, d'après toi, qu'est-ce qu'il y a dans cette boîte de conserve que j'ai actuellement devant moi sur la table d'émission et qu'on nous a porté là, Francis nous a porté? Jo pensava que era tramuntant en boata. No, és pas tramuntant en boata. Hi ha un poc d'això, però és pas tramuntant en boata. La tramuntant en boata, hi ha un moment que sempre has vist aquestes boates, i aquí si n'hi ha que en tenen nosaltres ho poden portar, però és pas tramuntant en boata que tenim. És una boata de conserves, és planera, és rodonda i planera, però és pas tramuntant en boata. Regreti, ho remerceixi d'haver cridat. D'on crideu?
Oh, bé, jo ho sap, de la casa de pompier. Ah, sí, és un pompier, voilà. pompier d'Argelers. És un pompier que al lloc de to de foc telefona a la ràdio. Això mostra que s'hem escoltat de perdut. Donc, je vous remercie, monsieur le pompier, mon fill qui és, i donc, s'heu pas guanyat. Donc, a un pròxim cop. A la pròxima. A la pròxima. Merci. Adiu. Veieu que podeu telefonar, que aneu a passar directament sus l'antena i us puc assegurar que aquesta boata la tinc aquí. La podeu escoltar. Això és una indicació per vosaltres, escolteu ben bé. Ai, ai. Si heu sentit el tapatge aquí, vos podeu enfiar el que deu veure, el telèfon torna a sonar, anem a tornar a passar un disc i veurem si entre temps n'hi ha que guanyaran. I anem a escoltar ara una valsa d'en Joan Moratà. És una bonica valsa i aquesta valsa va ser composada un poc per una dona de Perpinyà, que era una veïna d'en Joan Moratà, i aquesta veïna era una petita veia que se passejava en el carrer de Perpinyà i tota veia i tota el que havia de sus deia, i li deien la Crueta. I en Joan Moratà, perquè aquesta dona que era una jove li agradava de veure la falsa, i en Joan Moratà li va fer aquesta valsa, i escolteu-la, la Crueta. Voilà, Jep, el disc és acabat. El disc és acabat, doncs s'han tingut 3 cops de telèfon i s'han guardat un, aquí, anem a escoltar. És una dona que tenim en directe a l'antena. Anem a la passar l'antena, doncs. Voilà, provem. Bé-sí, Jep. Aló? Aló? Ah, és una dona. Ah, Seu volia d'Argelers. saber, aquesta boata, seria pas una boata de llampecs i de trus que vàreu embotar diumenge? No, no. No? No, és pas una bota de llampets i de trus, Bueno. Hi ha quelcom de dins, més pas ni trus ni llampets, Havíeu de tenir-me a la tenir sobre la taula aquí, perquè havíeu, seria un poc cremat, No, és pas això, Doncs passeu bona jornada. Merci, madame, d'haver cridat, Allez, Gràcies, gràcies, adiu. Adiu. Bon, doncs, me'n vaig a donar encara un altre rensenyament. Donc, escolteu-le com cal, escolteu aquell rensenyament com cal. És una boata de conserva que és entira, donc és tancada. Me'n vaig a escoltar d'un bany i de l'altre. Mostra-me l'etiqueta, Jep. Això Pas s'ho gran picat cosa, d'un dic, ban i de l'altre. L'etiqueta És blava. és blava d'un ban, blanca de l'altre, i blava i blanca al mig. Hi ha una estela, hi ha quelcom de marcat en gros, i darrere hi ha el mode d'emploi, les indicacions i la fórmula Ho direm en pres, que hi ha de dins. Ho direm en pres. Vos puc dir que a la darrera cosa de la fórmula... No? No? No pas això, no, t'atraparan, home. Bon, llavors, doncs, deixem en Francís entrant de riure amb nosaltres aquí, en Francís, el que ens ha portat la queixa boata. Donc, anem a vos deixar encara cercar un poc més. Donc, el telèfon és sempre al 421 11 422. Escolteu encara un poc. És passaire en tramuntana. Hi ha pastrus ni llampets de poc, és altra cosa, i vos deixem cercar. Sempre el telèfon a la vostra disposició i si voleu podrem passar l'antena. I ara anem a escoltar un passadoble, sempre aquell baix d'ofici, i sempre composat per en Joan Moratà, i se'n diu Torero sin alma. Bon, Jep, n'hi ha que pas atrapat encara. No, sembla que n'hi ha que tenen dificultats aquí, perquè se creien que era tramuntant en boata, i és pas això, n'hi ha que s'apropen. És un poc això, anem a dir encara un poc més de precisions. Ho tenen que pensar al nom del vilatge, Argelers. I veieu ho atraparan. Bon, me'n vaig dir el darrer mot de la fórmula. El darrer mot de la fórmula, Què hi ha dins d'aquesta boata? hi ha dins d'aquesta boata... Un poc de tot. Hi ha un poc de tot, me'n vaig escoltar encara un cop el que hi ha. Voilà, s'heu sentit els dos bans, el cul i el tap, i la boata és sempre tancada, ha estat tancada, mise en boata. boata, Sí, és tancada i ha estat posada en boata en França, és en França, doncs és un quelcom de ben francès. I al but de la fórmula hi ha marcat conserver o frais, i al but d'aquesta fórmula hi ha marcat plus de traces d'iode. Doncs veieu que hi ha quelcom d'estrany, és pas tramuntana, és pas ni trus ni llampets, és altra cosa, és una boata que fa a pobrès 8 centímetres rodona, té 8 centímetres de diàmetre i fa a pobrès 4 centímetres d'alçada. L'etiqueta és blava, hi ha una estela de sus, que això pot ser un truc. Hi ha la marca, en fi, em puc posar més, perquè si no atraparan davant de la fi de l'emissió. Donc, sempre al telèfon, 421 11 o 422, vos deixem estudiar. Podeu telefonar i si teniu un enregistrament de l'emissió de dissabte hi ha una grossa indicació. El telèfon torna a sonar. I anem a escoltar per mirar si és qualcú que ha atrapat la solució. Aló? Oui? Pensava que aigua de mar gelada.
No, el pesaire de mar gelada. Escolteu ben bé el tapatge de la boata, perquè si era gelada es faria pas aquest tapatge. Hi ha pesaire de mar gelada de dins, I vos puc dir que hi ha pesaire de dins, Hi ha pesaire, no? Hi ha pesaire, hi ha altra cosa, més hi ha pesaire. Voilà, donc vos deixem cercar encara un poc i anem a continuar la nostra emissió i merci d'haver telefonat. Je buscaré. Voilà. Bon, allez, on va continuer. Ara em fan parlar francès, també. Anem a continuar la nostra emissió. És una sardana cantada d'en Jaume Rajó i d'en Joan Moratà i és cantada per l'Arnaud de l'Òpera de Lyon i aquesta sardana se'n diu Adéu bon pas. Escoltem-la. Bon, Jep, penso que n'hi ha que atrapat. Sí, s'han rebut que força cops de telèfons aquí i llavors n'hi ha que nos han dit, nos han tornat a telefonar, que era tramuntana, que era aigua de mar gelada, que era una boata de llamps i de trus, que era marinada en boata, que era una boata d'anxoves, i n'hi ha una que tenim aquí directament sul telèfon, que ven de nos dir el que hi ha dins d'aquesta boata. Anem a provar de la fer parlar directament sul telèfon. Aló? Aló? No us podeu dir el que hi ha dins d'aquesta boata? Aire de Bretanya. Aire de Bretanya. O de l'air de Bretanya. De l'air de Bretanya. Espereu, tinc en Francí aquí directament amb això i se'm va vos dir si és això. Voyons. Sí, és això. És aire de Bretanya. Et quand vous sapigot, quand vous arrivez à vous sapiger? Parce que samedi dernier. Samedi dernier, vous avez écouté l'émission. Voilà. Donc, c'est un habitué de la nostra émission. Oui, vous regaleu. És que després vos, és que no cal continuar de passar el dimecres o vos estimeu millor el dijous? moi, ça m'est égal. Ça vous est égal? Oui, il faut le demander à d'autres. Ah bon. Moi, ça m'est égal. Bon, alors c'est Fifi d'Argelès, Voilà. perquè vau passar el seu nom directament a l'antena. Non, ne dénoncez pas tout. Donc, vos remerciem d'haver jugat amb nosaltres, serà sempre a l'escut de les nostres Je emissions. vous écoute, chaque fois. Voilà, on vous remercie. Llavors passareu aquí directament a l'estudio a cercar el lot que s'heu guanyat. Marcial, què li donem a aquesta dona? Jojo, Sí, faut de venir Bernat, voilà. Ah, podeu venir, Saps que jo? Sí, per muntar escala vos, que estem al segon estatge aquí, Voilà. Bon, Marcial, què ha guanyat aquesta dona? El que voldrà, ampolles de vi o altra cosa. Voilà, donc, quan sereu aquí podeu prendre el que vulgueu. Oui. Teniu el xoix d'haver guanyat aquesta boata, fent que d'haver dit que el que era aquesta boata d'aire marín de Bretanya. Feu marguinyols, Ja ho sabeu fer. Bon, Jep. Voilà. Bon, mais pressa pas a venir. No, pressa pas. Voilà, vos remerciem d'haver telefonat. Allez, non, Au Jojo, revoir. Marcel. Merci, au revoir. Continuez. Adiu, un altre cop. Gràcies. Allez. Bon, tenim una comunicació a fer perquè hi ha una dona aquí de seguit que el disc ha desmarrat, que ha telefonat i nos ha dit la bona solució d'aquesta boata i Ha pas esperat. i ha recrutjat de seguit sense nos dir el seu nom i perquè havia guanyat també quelcom. I llavors nos hem de tornar a telefonar perquè nos dona la seva adreça, perquè nos cal notar l'adreça per saber qui és que ha guanyat el primer cop. Donc, si aquesta dona nos escolta, i segur que no nos escolta encara, que torni a telefonar aquí a Freqüència Sud i que doni el seu nom directament a la regia sense passar per l'antena i com això sabrem aquesta dona el que ha guanyat i li podem donar el lot que li rebem de dret. Donc, Francí, anem a dir el que és aquesta boata directament aquí, puisque ets a l'antena amb nosaltres. Explica-nos un poc aquesta boata d'on ven. Bé, aquesta boata ven de les vores de Quiberon, exactament de Bec-Rohu. De Bec-Rohu, a la presquila de Quiberon, és allí on se favela, a l'Escola Nacional de Vola, se'n diu. I és un lot que vaig tenir, com vaig fer una regata. Va abandonar una guata d'aire, Air Marenc, de Bretanya. Em va dient que valia més que la tramuntana. Això m'estonaria molt. Voilà, ho segur-te, perquè que la tramuntana bufa tots les bromes se'n van, En fi, com sompes malalt, fins ara la sompes encara oberta. Oh, Que un que va provar a Cervera d'obrir una boata de tramuntana devia estar massa carregada. Quan la va obrir, que la va voler volar, devia estar malalt i concal perquè va caure sota el cul de la bufada que va fer la tramuntana. No, això vol que està embotellada amb pressió, I me'n vaig a vous llegir el que ha marcat dessous. Alors, mise en boîte par force 6 sur le Penduic 2 au large du Bec-Rohu. Alors, mode d'emploi, ouvrir avec précaution la boîte et respirer lentement l'air contenu en lisant le dernier cahier de l'École nationale de voile.
i llavors a l'etiqueta principal hi ha marcat Air Marin, Air de Bretanya. Doncs veieu que era pas una galejada, la boata la tenim, em vaig poder fer escoltar encara un cop. D'un banda i de l'altre, doncs hi ha dues persones que han telefonat, que han guanyat aquest Xaire Marí, que han guanyat el lot aquí. L'altre que ha guanyat és la Jana. La Jana, Coneixes? la Jana també, sí. I per què ha fet tant de vida de recrutjar? Se pas. En fi, deu tenir por de passar-se l'antena. Doncs dues persones que han guanyat i remerciem tots els que han telefonat aquí, que tothom nos escuta, i anem a continuar la nostra emissió. Doncs han escoltant ara un aire que havia passat a la tota primera emissió i se'n diu El Pardal i és cantat pels amics de Dia Surtet i són espiat el que havia marcat sus l'etiqueta d'aquell disc i el que pareix que aquesta cançó del Pardal data del 18è segle. Doncs això vos ho ben i com us ho llegit i anem a escoltar ara El Pardal. És un fèmid de la plana, gentil romà. Era el Pardal. El Pardal, sí, l'havien escoltat un primer cop i l'havien demanat més un cop de tornar a passar i com havien passat en la nostra primera emissió, que la primera emissió va ser massa escoltada perquè era el debut de la ràdio, tornem a passar aquests discs que havien passat al debut i a poc a poc els tornem a passar en les nostres emissions perquè tothom els pugui escoltar un altre cop. I ara anem a passar una casseta. És una casseta que passem per incidir en exclusivitat i si pas si les altres radios l'han tinguda. És la casseta nova, la nova casseta d'en Jordi Barra. I són enregistraments tots nous, puisque és el primer cop que els escoltarem. I amb el tapatge que se passin del carrer podeu mirar que passem directament en directe, passem en directe a l'emissió. I doncs aquesta casseta anem a escoltar el primer titre d'en Jordi Barra i se'n diu Tant com quedarà, en Jordi Barra. En Jordi Barra. Jordi Barra, sí, la casseta tota nova que venim d'escoltar, és el primer cop que l'escoltem perquè ens vam de deixar la casseta. El que pareix que el disc se'n va sair aviat i que aquell disc nos el portaran a la ràdio per poder escoltar en tir. Doncs és una avant-premiera que venim de fer. Tant com quedarà, era una cançó d'en Joan Cairol i la música d'en Jordi Barra, era cantada ben segur per en Jordi Barra. Doncs ara anem a passar a altra cosa i anem a escoltar l'altra face d'en Rocky Foc, que havíem passat la primera face, anem a escoltar la segona face i Rocky Foc és un grup de Perpinyà i fa boniques cançons també i és d'homatge que tingui fora que 45 torns, perquè ho cal dir, si hagués sentit l'altre disc que hagués passat altra cosa, me tenim fora que i doncs anem a escoltar ara l'Alligator d'en Rocky Foc. Era l'Alligator. L'Alligator, sí, un al·ligator ben català que parlava d'altra cosa, en fi, això és el... Doncs anem a continuar, en fi, abans de continuar l'emissió, anem a remerciar tots els que han vingut a nostre pa aquí i que venen encara a nostre pa directament dins del nostre estudio pendent l'emissió i anem a remerciar i els que telefonen, això espera, em vaig arribar i en tinc aquí que nos han portat disques i en tenim un aquí, l'Emilio, que ha jugat amb nosaltres, nos portar una vintena de discs de 33 turns, doncs tenim provisions aquí per continuar de fer les nostres emissions. Anem a remerciar també en Francí, que nos ha portat aquesta boata d'aire de Bretanya, que nos ha permès de fer el joc. La tenim aquí, La boata la tenim, sí. Si hi ha qui ho creu un pas. Sí, poden venir, la boata la tenim aquí i poden espiar d'un banc i de l'altre el que és una boata d'aire de Bretanya. I si un dia atrapem una boata de tramuntana també, la portarem aquí a l'estudi per fer veure a la gent el que és i provarem de la fer passar directament dins del micro. N'obrirem una, un dia, per mirar el que fa, perquè el que pareix que hi ha una aparició formidable aquí dins. Doncs anem a remerciar també a la gent que nos telefonen aquí al 421 11 422 per nos dir si la llur opinió és el dijous o el dimecres i sembla que hi ha una més grossa majoritat que s'estima més el dimecres que el dijous. Això són uns dels auditors i n'hi ha també que diuen que 3 emissions de català és pas prou. Doncs els hi fem remarcar que depuis que s'han reprès les emissions i fins depuis el debut hi ha catalàs tots els migdies, hi ha un pobresa un quart d'hora cada dia
hi ha les 3 emissions, puisque hi ha 1 hora de sardanes i 2 hores de catalàs, i segons el que se passarà, si tenim força provisions de disques, perquè fem una consumació de disc formidable aquí i volem pas sempre repetir el mateix i volem sempre passar coses noves. Això mirarà, si tenim provisions de disc, veieu, un dia envisatjarem de fer 1 hora de més. Això és altra cosa, us ho podem dir directament, perquè cal saber a la discoteca que no tindrem. Donc, 2 hores de catalàs, 1 hora de sardanes i un quart d'hora cada dia. Donc, podeu continuar de telefonar per saber si voleu que tornem a venir el dimecres o si voleu que restem el dijous. En fi, això a la vostra disposició, sempre al 421 11 422. I en profiti per vos dir que l'emissió que escolteu és difusada avui en 420-18 7 MHz, donc nous hem pussit un poc, som ara sus a la freqüència normal de freqüència sud, 420-18 7 MHz, donc si heu pas canviat de freqüència i si treueu mal a nos escoltar, gireu un poc el botó i veureu que irà millor, perquè la freqüència ara restarà sempre sus el 420-18 7 MHz, freqüència sud, ben segur, la ràdio d'Argelès, al 48 al carrer de la República, al segon estatge, si voleu venir a Nostrapà. Donc anem a continuar ara amb un disc també que havíem passat al debut, i aquell disc era un poc per una cara d'Argelès que l'havia passat, era un poc per Pigala, segur que m'escolten Pigala perquè m'han quedat pas cap de les nostres emissions, i me'n vaig a tornar a passar aquell disc a la seva intenció i sobretot a tots els que l'escolten a cantar, que em fa cantarelles, i se'n diu La torta de Tuí, pel Guet Trobadors Catalans de Perpinyà. M'avait donné un nappe pour me paguer, je l'avais mis dans la mitche, me faisait tourtager, si. La torta de Tuí. La torta de Tuí, una torta de Tuí mig francès, mig català, com n'hi ha que diuen que fem nosaltres, fem la nostra emissió com això, mig francès, mig català, me sembla que tothom nos comprengui com cal, i és el principal, i el telèfon acaba pas de sonar, i el darrer que vam de telefonar aquí, se'n surt que si l'Iva hagués estat al telèfon engrespés un glob monumental. Donc, sempre al telèfon, per la vostra disposició, donc hi ha una preferència pel dimecres, ja que s'estima més el dimecres que el dijous, donc tenim encara a pobres mitja hora per telefonar, per saber exactament el que voleu. Donc, esperant els vostres cops de telèfon, anem a escoltar ara la reentrada d'Antoni Montaner, perquè és el primer cop que el passem dins la nostra emissió, i Antoni Montaner se'n va nos cantar una bonica cançó del seu disc, Tindrem estiu. Tindrem estius d'Antoni Montaner. Sí, tindrem estius i l'estiu és pas acabat, puisque ara que els temporals han passat un poc sus al Rosselló, la tramuntana un poc bufat i ara tenim el sol, doncs tindrem encara estius, com diu també Antoni Montaner. Donc ara anem a escoltar una casseta, és una casseta enregistrada que ens han deixat, i aquesta casseta és en Joan Cairol, i aquesta casseta cau bé, perquè estem justament a la període que cal, i escolteu aquesta casseta, Els Sabents, és un poc la història de les bremes que se passen ara en certs rodals. Escoltem-la. Si això se'n diu fer bremes, més m'estimi plegar, anar a guardar ovelles o me fer capellà. Si tenen raïms a culla i no volen llogar gent, que els deixin per grana o que vinguin els sabents. Era els Sabents. Els Sabents, i aquesta màquina a fer bremes, no sé pas si a Argelès n'hi ha una de màquina, crec pas que n'hi hagi cap. I, en fi, si n'hi ha que tenen gana de comprar una màquina a fer bremes, tenen que escoltar aquest enregistrament i veieu, serà altra cosa que serà el moment dels de comprar. Donc, en Joan Cairol, que sempre ens regalem d'escoltar, i és d'homatge que hagi fet fora que 2 cassetes, perquè totes les seves històries cap a la fi els coneixerem per cort, per això per res són històries que sempre passen bé sus a l'antena de freqüència sud. Donc, ara anem a escoltar en Pere Figueres, també, que havien deixat un poc de costat, en Pere Figueres, que sempre tenen cançons que són ben construïdes i que volen dir el que volen dir realment, i anem a escoltar aquesta reflexió, és el títol de la seva cançó, Reflexió, i escolteu com cal perquè és una cançó veritat, reflexiós. Te resta la paraula, me resta la paraula, no resta la paraula, resta la paraula.
Pere Figueres, que cantava Reflexions, i el telèfon resta pas a sonar, doncs remerciem tots els que telefonen, podeu ara restar de telefonar, perquè la majoritat ens diuen de tornar a venir el dimecres al lloc del dijous.